Hola, bon dia. Seguim aquests vídeos avui amb dues preguntes més que ens fan molt les famílies també i que creiem que són molt importants, no? La primera és aquella pregunta de, escolta'm, com li explico al meu pare, mare o familiar què és això del Covid-19? I la segona és, molt bé, un cop l'he explicat, quins consells li puc donar perquè estigui bé a casa seva? Bé, sobre la primera pregunta, el més important és que expliquem amb senzillesa i naturalesa el Covid-19. Covid-19 és un virus que es descobreix el desembre de 2019, ara fa aproximadament uns 3 mesos i mig, a Xina, i que s'ha estès amb força rapidesa pels diferents continents del món, amb especial incidència aquí a Europa. És un virus que té un efecte en tota la part respiratòria, sobretot creant una infecció respiratòria, i que pel qual avui encara no existeix una vacuna, tot i que s'està treballant amb molta empenta i dedicació al respecte. Doncs des d'aquest punt de vista, és important que mantinguem la calma, que mantinguem tota la higiene possible amb les mans, que reduïm al màxim possible les visites externes i que confiem en els professionals del sistema sanitari i social que estan fent una feina, igual que cada dia, de molt, molt valor afegit. Un cop hem explicat què és el Covid-19, com deia, a vegades surt la segona pregunta, no? Que és, bé, filla, què puc fer jo a casa? O el cuidador o cuidadora ens pregunta quines activitats. Des d'aquí de nosaltres estem donant 4 o 5 consells molt importants, no? El primer és intentar establir una rutina pel que fa al menjar i al beure, la compra de l'alimentació, d'almenys una vegada per setmana. És a dir, el que nosaltres recomanem és que s'estableixi un dia, pot ser els dimarts, els dimecres, els dijous, el dia que sigui la setmana, en què s'anirà a fer la compra. Si hi ha un cuidador o cuidadora professional, pot ser el cuidador que hi vagi, si pot anar la persona o si no, doncs, òbviament, l'entorn familiar. Es recomana que sigui un dia perquè d'aquesta manera podem seguir els protocols d'abans, durant i després que hem explicat en alguns vídeos anteriors i en què són especialment importants la higiene. El segon consell que donem és tot el que són visites no urgents al sistema sanitari s'estan cancel·lant i, per tant, doncs, no sortir del domicili per fer-les. Estan cancel·lades i, per tant, des d'aquest punt de vista no és necessari, no? Si en cas de dubte, doncs, es pot posar en contacte amb el CAP, tot i que en aquest moment realment recomanem minimitzar al màxim les trucades perquè puguin atendre els professionals, es puguin centrar en aquells casos que realment són urgents i que requereixen d'una atenció proactiva. El tercer consell molt important que nosaltres donem són les activitats dintre de la casa. És a dir, hem d'intentar tenir una rutina positiva dintre la casa. La persona a vegades està sola, a vegades està amb un cuidador professional o no professional o a vegades amb un familiar. Des d'aquest punt de vista és especialment rellevant que hi hagi una rutina d'estimulació cognitiva, d'exercicis físics bàsics que s'estableixi. Des d'aquí, doncs, en podem facilitar una sense cap mena de problema, encara que no estiguem treballant conjuntament, amb l'ànim de poder ajudar al màxim possible. I un quart consell molt, molt important és tot el que fa referència a la higiene i la hidratació durant aquest període, sobretot que les persones grans estiguin hidratades, que mantinguem constantment almenys un cop al dia, doncs, el control de tot el que seria la tos, el control del que seria tota la part de la higiene de les mans, la febre, etc. I és molt, molt important que seguim aquests consells bàsics. Per tant, si tenim una dinàmica d'alimentació, una dinàmica dintre del domicili d'estimulació, si no sortim del domicili per temes realment no urgents i si seguim aquestes recomanacions bàsiques d'higiene, creiem que d'aquesta manera minimitzarem el risc de contagi i aconseguirem també, òbviament, explicar-ho millor a les persones en situació de dependència, moltes vegades grans, que viuen al domicili. Bé, esperem que us sigui d'ajuda.